sortim a la tele i tot, sí, ara mateix. ¿Y cómo me fico yo? ¿De cantó o me fico més de frente a la cámara? Lo que quieras, gírate la silla. El que decidis. Espera que et col·loco bé el micro. Ja en diem el que tu vulguis. El que tu vulguis. El que tu vulguis. No, li estava dient ara, fantàstica terra. Sí. A veure, va. Anem a... Joan Àngel, què tal? De conya. Molt bé. Et veig molt content per les puntuacions d'enguany. Bueno, tots els anys me tracta bé esta gent. Bueno, no. Vosaltres que feu bons vins. Això a mi també no és me cert. lies, Bueno, Jo tinc la culpa que tinc. Cadascú la responsabilitat que té, Sí. Aquest senyor ha guanyat 2 vegades, la guia. 2003 amb el blanc, 2000 millor blanc, 2016 millor negre. No, però 2003 seria l'hereditària 2013, dic. Ah, 13, he entès 3, dic. No, i era l'hereditària 2010. En el 2003 era el de 2010. Va, explica'ns una miqueta. la cosa és que suposo que no és per casualitat, no? És perquè tenim una terra molt especial. Sí. I m'agradaria recordar que, mira, l'any anterior va guanyar el millor blanc de Terra Alta el quintà del Bàrbara Forés. Sí, senyor. L'any següent vam guanyar natres i vins del en tros. negre vins del tros. Senyora Després Carmen. Després, potser de Terra Alta, així com a gran premi, bueno, la personal nosaltres, un Vosaltres han exaequo, cantat 2 anys, no? en Finca Mas la Rosa de Batllac, 2 o 3 anys, no ho recordo. Però això no és... Això és la Vinya Vella, és el territori on estem, i és ficar-li ganes de fer-ho bé i de vegades surt. M'agrada molt perquè és com... No, ho he fet sense voler. Sí, No, sense voler no, company, que mos ha tocat pencar molt, Sí, no? Hi ha hagut molta foscor al camí, Hi ha hagut molta foscor al Hi ha camí. hagut molta foscor al camí. Home, però a Terra Alta hi ha molt bons vins blancs, a més. Bueno, a Terra Alta és un ressorgir des de fa molts anys, com vam dir, i el Joan Àngel dir que era una aposta, era una terra amb moltes ganes i amb molt de potencial. Els hi faltava creure-s'ho, no sé. El Joan Àngel que porta part, és part de la Terra Alta moderna, ell. Jo et podria dir que en blancs, mos ho vam creure abans, és a dir, tothom va ser molt fidel a la garnatxa blanca, tot i que va haver gent que encara estava aquí fent coses amb altres varietats. Recordo que el primer any que vam fer alimentària en hereditària hi havia un celler de la Terra Alta que estava venent un verdejo de la Terra Alta, el primer verdejo de la Terra Alta, no? Per exemple. Vull dir que de cop i volta va haver tota un bolcat de tothom a la garnatxa blanca, ens vam creure que ho podíem fer bé i han anat sortint coses molt xules. En els negres, en canvi, jo et diria, la meva autoreflexió és que hem tingut certs complexos d'inferioritat per estar a prop del Priorat, principalment, i del Montsant, però llavors sempre hem volgut emular una mica el que es feia allà i nosaltres tenim unes característiques, tot i estar propers, una mica diferents. I a la que ens hem cregut que podíem aportar el nostre granet de sorra també amb els negres, ha sigut el moment que ens hem desencorsetat i ha començat a sortir coses que no tenen res a veure amb els nostres veïns i que tenen el seu punt d'interès i que són bones. Home, us ho heu cregut tant que aquest any la lieu allà dalt. Bueno, s'ha de liar sempre. Aquest any la liem allà dalt en el concurs... O allà baix, depèn d'on vinguis. Sí, nosaltres sempre diem d'allà dalt perquè pugem cap amunt en relació a l'Ebre, però sí, estem cap al sud. El concurs Garnatges del Món ha de ficar la Terra Alta i Catalunya al mapa. Ja està. Llavors ho hem de fer molt bé. I segur que sortirà fantàstic. Doncs tindrés més com ell... És que no he mirat bé, ja veus que em preparo coses. Però que hagin pogut guanyar 2 anys amb diferents vins, així, tindrem més, Però tot i així, és un gran mèrit. Joan Àngel, ha sigut molt divertit xerrar amb vostè. Amb tu. Mira que... Però igualment ell és un privilegiat, Per què? Perquè 2 vins diferents, perquè sí que s'han repetit més vins, i jo diria que igual t'he dit que sí, però no. Jo crec que no, Sembla que l'últim celler que ha guanyat amb 2 vins diferents... Domènec va guanyar 2 cops en l'Oteixà. Però no, és que no és el mismo. 2 vegades amb el mateix vi que amb cada vi diferent. Sí, doncs no, em sembla que és el único y el irrepetible. Únic i irrepetible. Us veiem a la teva terra de Penal. Un plaer. Deixa'm que pregunti una cosa abans, que ho tinc aquí apuntat. Ell és de la terra, de la part moderna. Què vol dir això? Perquè el Joan Àngel, a part de saber molt
de camp i el seu pare ser pagès i ell aprendre l'ofici, és un gran venedor que ha treballat a altres sectors. I això es nota molt a l'hora de sortir a vendre vi. Mira, ens fiquem la tanga del leopardo i sortim a vendre. Són coses que passen. No. Però és bo, jo ho dic com una part, és el modern. Sí, no, però intentar ficar etiquetes és una mica complicat i t'explicaré per què. Perquè ara, quan vaig a les tes fires, com que em veuen el cabell blanc i tal, diuen aquell és el de Detària, un clàssic. I dic, carai, un clàssic, si fa 14 anys que això és no res dintre el món del vi. La veritat és que aconseguir fer marca costa molts anys, és a dir, les grans marques del país tenen 25, 30, 50 anys de vida, no? Llavors sí, ho han fet molt ràpid i ha estat per dos factors. Un, perquè tenim vinyes molt velles a un terreny molt particular, i dos, perquè quan m'hi vaig posar tenia 40 anys i no tenia 50 per davant per poder-ho fer. Clar. Llavors hem tingut que donar molta dinàmica comercial per aconseguir estar on estem. I s'ha demostrat que funciona. Després de la foscor, Després de la foscor. També que està funcionant. Per tant, ara quan me diuen ets un clàssic, dic, ostres, quina pena, jo sóc un clàssic, no he tingut, és allò de, no he tingut temps ni de sortir de l'adolescència i he passat a la vellesa, tu. Deixeu-me guanyar algo de calés, deixeu-me vendre algo de vi, que m'entens? I esta és la cosa, no? Joan Àngel, companys, fantàstic. Sigueu feliços. Quan vulguis tornar per aquí, si vols deixar alguna ampolla ja... Salut i garnatge, passeu-ho bé. Que vagi molt bé, salut, adéu.